Són les 9 del matí. Bon dia, Catalunya. Benvinguts al món de córrer, perquè córrer, com la ràdio, té alguna cosa de misteri, d'intimitat, de parlar amb tu mateix, on l'única interferència pot ser el flato. Avui la competència som nosaltres. Comencem un programa on la tertúlia la farem al quilòmetre 5, amb el genoll dret i els bessons. Benvinguts a la cursa de RAC1. Comença la competència. Mil persones, Bé, avui no és per fer marca, per gaudir de l'ambient. De moment és una passada. Són 6 quilòmetres, però tampoc ens hem de flipar, Fa molta calor, sempre tenim excuses. Vinga, amb la riuada de gent de vermell. Aquí anem una mica més amples, Al mar. Barceloneta. Heu de llevar, heu de saber que estem aquí corrent. Avui, i com a totes les curses, la competència som nosaltres. La nostra millor versió. Com he llegat, ja es veu l'Hotel Vela. Vam fer entrenament de 30 quilòmetres. Fa 2 anys vaig fer aquest entrenament amb l'Areix Pariser, que corre més que jo. Lewandowski, tio. Ja s'ho passen bé, La gent fa la transmissió en directe. Mitja volta, Barcelona, lliure i tropical. No, això és el Maresme, no en soc jo. Comencem a patir una mica, calor, tio. Joventut, Que consti que tinc la mateixa edat que el Jordi Basté, Sembla que la gent comença a apretar una mica, Boniques Barcelona. Bé, aprofitem ara per fer la tertúlia amb el meu genoll dret. Com anem? Anem fent, no? Tu diràs. Bueno, Mare Magnum. I després la passarel·la sobre el mar i arribada. Anem justets, Bé, aprofitem per felicitar RAC1. 25 anys, I per aquesta carrera que està molt xula. Un circuit inaudit. Vinga, ja queda poc, Mig quilòmetre. Vamos. Impressionant, I arribem al mar, Vinga. Arribem. Ja sento les veus de l'arribada. 800 metres. Let's go!
al món de córrer.